Escolta, un dels capítols del llibre està dedicat als vilassarencs que vingueren de terres alacantines, que no són pocs, són molts. I n'has parlat molt en el programa i en el llibre també hi explaies força. És que és un tema també molt important a Vilassar. Aquelles famílies que van venir dels Països Valencians, de les terres alacantines, que van ser moltíssims i que avui en dia són vilassarencs. Aquests cognoms com Lloret, Mayor, Palomares, Mingot, Sors, també tenim Linares, Llinares, Sant Joan, i més que n'hi ha, cognoms que són de gent que va venir especialment a l'època de la segona almadrava, finals del segle XIX, principi del segle XX. Que es van arrelar aquí i ens van portar moltes coses, especialment cultura. Ells van portar, per exemple, una paraula que encara ens ha quedat aquí, eixida. Va venir d'ells. La forma també que s'assecava el peix, o el peix també amb salmorra, venia d'ells. Moltes tècniques de pescar, eren uns grans pescadors. I aquesta gent, quan venia a Vilassar, la majoria passaven per les cases de Cantano, on estaven provisionalment, algunes anaven a la Barceloneta, després venien cap aquí, i altres també, ja quan a partir del principi del segle XX no teníem la segona almadrava, però hi havia el que és l'edifici de serveis de l'almadrava, allà que posa el Cinzano, allà també hi vivien. I d'aquesta gent avui en dia, molts dels que esteu aquí, molts que no han pogut venir, altres que ja no hi són descendents de la Marina Alta, la Marina Baixa i de la Cantí, de la Vila, Vila Joiosa, d'Altea, de Benidorm, els Solves, que havia deixat, Benidorm, o la gent que venia també de Calp, de la Moraira, de l'interior, de l'Alacantí, de Busot, gent de Vilassar, i tots es van aquí arrelar i són vilassarencs d'aquells de pura arrel avui en dia. També escrius, i molt, sobre el Perol del Sant Joan. Què és això? El Perol de Sant Joan és molt desconegut. Vaig tenir l'oportunitat la setmana passada d'explicar-ho amb les modistes literàries a la biblioteca. I és que, antigament, la primera església de Vilassar, que va ser primera església abans que municipi, aquella església tenia la rectoria al costat mateix, era un annex de l'església. I allà es guardava una olla d'aram molt grossa, d'un metre i mig de diàmetre de boca, d'aram. I els remitgers, que eren els mariners i els patrons, o l'alcalde de platja, el anaven a buscar per tenir les xarxes de la platja. Recordeu que les xarxes abans havien estat de lli, o havien estat de cànem, després de cotó, i de treure, i calar, i llevar, o calar i xurrar, com diuen també la gent dels Països Valencians, resulta que la xarxa es feia malbé, això es feia malbé i el que s'havia de tractar, i la forma de tractar-la era fent bullir aigua amb escorça de pi i escorça també de roure. I no solament li donaven color, sinó resistència. I això es feia cada X temps. Lògicament, previ pagament, el mossèn de la rectoria, que s'havia de pagar per aportar-se ni tornar després a la parola de Sant Joan, avui desapareguda en el poble. Molt bé, Agustí, això no ho poses en el llibre, però falten espais culturals a Vilassar de Mar i potser l'aire condicionat a la sala Carrà també. Doncs va, anirem ràpid. Endavant. Doncs ara anem a la platja dels Banys Cintets, el 15 de juny de 1966, 6 de la tarda. Els fills d'en Joan i en Genís. Aquells que van a fer la femella? Ah, això mateix. Els mateixos. Vull conèixer. Doncs els seus fills, en Pau i l'Emili, tenen per afició anar a pescar. En Pau té una fusteria al carrer Sant Genís, al costat de Can Franco. I l'Emili treballa en una fàbrica tèxtil de Mataró. De maig a octubre surten sovint a pescar. Calen tresmalls i palangres i arrosseguen d'amagat algun artet. On vas deixar el seu? Que no és el seu lloc? Ha de ser al costat de l'escua d'estribord.
I si no hi és que se l'han menjat les rates. En fi, anirem primer a acabar 10 peces de tresmalla a la barreta d'en Primo. Últimament es veu que s'hi pesca peix a dojo. I després podem llevar les nanses, a veure si entres alguna llagosta, no? Podríem aprofitar i anar a la fluixa. L'altre dia em vaig comprar un parell d'ans a Can Pau Tapé. Made in France! Ploma sintètica, tota una revolució. Molt bé. Doncs escolta, dissabte, com que no acostuma a passar la Guàrdia Civil, què et sembla si passem l'artet? Un parell de platells de morralla per cadascú no ens aniríem malament, no? Molt bé, però recorda que fa 15 dies la barquilla amb Vicente li va posar 500 pessetes de multa i a sobre li van requejar l'art. I en canvi a les barques de bou que passen a 200 metres del regaló no els hi diuen res? Això és injust? Ja, ja, mira, jo mentre hi hagi peix, marca l'aigua. Després, quan ven els escarbatons, s'ho enduen tot i pesquen i no es queda peix per ningú. Sí que és veritat. Cada vegada hi ha més barques a la nàutica, a més a més. Ah, veus, ja t'ho deia jo, si al final em tindràs que donar la raó. Però, Emili, deixem-ho de tonteries i som-hi. Barca l'aigua. Ah,